A Cardedeu actualment l'aigua està gestionada per una empresa privada, familiar, que és Aigües de Cardedeu. El sistema d'Aigües de Cardedeu és un sistema bastant senzill comparat amb altres poblacions, perquè tenim aquí la TAP de Cardedeu i, per tant, Cardedeu es connecta a l'estació de tractament i l'aigua es distribueix a dos dipòsits en zones elevades i a partir d'aquí es distribueix. Bàsicament, Aigües de Cardedeu el que fa és el manteniment de la infraestructura i les lectures de comptador, és a dir, facturar. Fa aproximadament 50 anys que gestiona aquesta aigua i se li acaba la concessió el 2026. Aquí s'obre una mica la perspectiva, doncs, perquè hi hagi cert canvi. Obre les portes a com podríem millorar el que seria la gestió de l'aigua a Cardedeu, tant pel que seria tota la infraestructura, però també pel que fa a tots els temes socials, no? D'accés a l'aigua a persones amb necessitat. Els objectius de la taula de l'aigua té diversos objectius. El principal és informar a la població de que com funciona l'aigua a Cardedeu, en quin punt estem, no? Doncs que hi ha aquest acabament d'aquesta concessió de l'empresa privada i que es pot obrir una nova gestió i unes noves oportunitats. I un altre dels grans objectius que té la taula de l'aigua és que això creï debat, no? Que la gent conegui aquest tema i que en pugui parlar, que es pugui discutir i veure com es pot avançar en aquest procés. El dia 28 de setembre, a les 10 del matí, que és dissabte, es farà una àgora en què pretenem una mica iniciar aquest procés d'informació a la població, no? Donar-ho a conèixer, que la gent pugui participar. Hi hauran convidats experts sobre tota aquesta temàtica, ja seria tècnica, jurídica, ambiental i social, i us convidem a que vingueu.